Bueno, bon vespre a tothom i repeteixo com la resta dels ponents l'agraïment a l'invitació a aquest workshop que realment ha sigut molt interessant. A mi em toca el paper de ser l'última que presenta, per tant, sóc conscient que tots esteu cansats i que segurament voleu que vagi ràpida, ho intentaré. Que ho aconsegueixi ja és una altra cosa. I també advertir que tinc problemes de connexió, ja he parlat amb l'Ander i amb l'Anwen Elias, que són conscients d'això, i en cas que desaparegui del mapa, doncs l'Anwen agafaria el relleu i continuaria ella, d'acord? Vaig a compartir... Assumeixo que podeu veure la Sí, presentació. perfectament. Si pots posar-ho en presentació. Fantàstic. Passa la diapositiva per comprovar. Perfecte. Molt bé. Doncs, bueno, d'entrada, anunciar que això, el que presentarem aquí, és una idea d'article que hem de desenvolupar. Forma part d'un projecte més ampli que és dins un projecte d'Horizon 2020, que es diu Imagine, que tracta sobre qüestions d'igualtat i desigualtat territorial, justícia espacial, etc etc. El nostre World Package forma part de tot això i intenta examinar com els actors regionalistes fan framing, enquadren les seves demandes territorials. I dins d'això, l'Anwen i jo ens plantejàvem tota la part de discurs econòmic. Per tant, diguem que aquesta presentació dona una passa enrere, està a mig camí potser entre el que ha presentat el Jordi Muñoz i el que hem presentat l'Astrid Barrio i el Juan Rodríguez Teruel, i mirem el rol dels partits polítics, en aquest cas, el cas econòmic per la independència. En aquest sentit, quan nosaltres mirem a la literatura i intentem veure una miqueta què s'ha escrit sobre la dimensió econòmica de la secessió, trobem d'entrada la importància d'un factor que és el pes relatiu, perdó, l'estatus econòmic relatiu de les regions respecte a l'Estat. I seguint una miqueta la idea de Gurevich, la idea és els problemes que té el centre polític, la incapacitat que té el centre polític de liderar econòmicament l'Estat i, per tant, contribuir al desenvolupament econòmic de la regió. I llavors aquí es divideix tradicionalment entre dos grups de regions. Per un costat tenim les regions més riques i aquí es parla una miqueta d'aquesta reticència a subsidiar la resta de l'Estat, per exemple, i també en un sentit més positiu la consideració sobre un estat, si un potencial estat independent és viable o no. A l'altre costat tenim les regions que són relativament més pobres que la resta de l'Estat i aquí entra l'argument de Hetzer sobre el colonialisme intern i aquesta idea de, bé, quan ja s'és pobre i l'Estat no està contribuint al desenvolupament, ja no tenim res més a perdre. Partint d'aquesta idea, hi ha hagut, diguem, línies de literatura que han estudiat fins a quin punt o què és el que determina la secessió i s'ha tingut a compte aquest factor. Altres línies que han mirat com l'estatus relatiu econòmic afecta el suport per partits secessionistes o com l'estatus econòmic afecta el suport per la independència. És a dir, són tres aspectes diferents en què s'ha utilitzat aquest factor. Nosaltres el que hem vist és que hi ha un focus o bé en la qüestió més macro o bé en la qüestió més individual, més micro, a nivell de preferències individuals pel que fa a la secessió i en un vincle amb la dimensió econòmica. I s'ha prestat menys atenció, com explicava el Juan, a la capacitat d'agència dels partits secessionistes. I el que nosaltres diem és que moltes vegades els discursos ja es donen per assumits, és a dir, és forma part del mecanisme causal en algunes situacions, però no s'examina tant. Això no vol dir que no s'hagi examinat. Quin és el rol diguem, dels actors secessionistes en mediar entre l'estructura econòmica i els votants i els individus. I aquí, sobretot, el que trobem són el que diem els discursos del greuge, és a dir, autors que han mirat com els partits secessionistes desenvolupen un discurs més aviat econòmic per diguem, justificar el cas per la secessió. Tenim, per exemple, Masset i Shakel, que parlen de com la relativa posició econòmica informa dos tipus de discursos, per un costat aquest del colonialisme intern en les regions més pobres i per l'altre costat el que Harvey diu el nacionalisme burgès. O d'altra banda el que de Lemule explicava que era el nacionalisme dels rics, no? És a dir, aquesta reticència a subsidiar la resta de l'Estat, els ser independents perquè així no haurem de pagar tots aquests impostos, etc etc.
Per tant, bàsicament, quan mirem a la literatura, el que m'he identificat és que hi ha una, diguem, una distinció pel que fa al rol de l'estatus econòmic que importa. Sobretot, tota aquesta recerca s'ha centrat en les regions més riques i en un tipus de discurs del greuge. Nosaltres creiem que això no està molt contextualitzat, en especial en comparació a la resta d'estratègies discursives que poden tenir els partits polítics. I, per tant, el nostre argument que guia aquesta proposta de recerca és, primer de tot, dir que, òbviament, la dimensió econòmica importa, però creiem que ho fa al costat d'altres dimensions que intentaré explicar una miqueta. També considerem que el discurs econòmic té diverses dimensions i que no té per què ser només el nacionalisme al ric i només el colonialisme intern, i que aquesta distinció entre regions més riques i regions més pobres respecte a la resta de l'Estat podria ser menys útil del que s'ha assumit fins a la data. Aleshores, la nostra pregunta de rerefons és fins a quin punt la posició... Perdoneu, és que estic traduint directament de llegir el PowerPoint en anglès i gairebé ja no sé parlar ni català. Fins a quin punt la posició relativa econòmica de la regió influencia en com els actors regionalistes emmarquen els seus discursos diguem, en relació a la independència. I llavors, per fer això, el que volem fer és una comparació entre els actors regionalistes que hi ha a Catalunya i Galícia entre 2010 i 2018. La data, és a dir, el nostre projecte abarca més, mira documents des de 1990, però en aquest cas hem volgut escollir aquest període perquè creiem que políticament és rellevant tant pel cas de Catalunya com pel cas de Galícia. Per anar ràpid, doncs, això, no? Els partits polítics que analitzem pel cas de Catalunya són Convergència i Ciutadans, Esquerra, la CUP, i després d'organitzacions de la societat civil, l'ANC, Òmnium i Súmate, i pel que fa a Galícia, que l'agafem com a regió que és relativament més pobra que la mitjana de l'Estat, mirem el BNG i Ànova, i de nou les coalicions en què Ànova va entrar o va córrer a les eleccions. I llavors, per cada cas, el que ens preguntem és fins a quin punt és important la dimensió econòmica dels discursos secessionistes, de les justificacions per la independència, i dins d'aquests discursos, quines són les diferents dimensions que hi trobem. Molt breument, de nou, com us deia, això forma part d'un projecte més ampli. Tenim una base de dades que esperem fer pública en un futur i que ens encantaria que qualsevol dels aquí presents pogués utilitzar, en el que bàsicament hem fet anàlisi qualitatiu del contingut de documents polítics de més de 50 actors regionalistes a 12 regions europees entre 1990 i 2018. Hem desenvolupat, òbviament, un esquema de codificació que no només s'aplica a regions espanyoles, sinó que havia de ser aplicable a altres regions, que pot haver-hi secessionisme o no de la resta d'Europa. Però bàsicament aquest esquema de codificació té quatre categories diferents. La primera de totes són les demandes territorials. Per tant, no només capturem la independència, sinó que capturem altres tipus de demandes, com les fonamentals, és a dir, federalisme, devolució, etcètera, és a dir, que canvien la natura de l'Estat, de modificació, és a dir, el clàssic autogovern o govern compartit, és a dir, demanar competències o demanar participar del poder de l'Estat. I després un altre tipus de demanda que no són tan freqüentment capturades per la recerca, que és el que nosaltres anomenem demandes d'acció. És a dir, nosaltres a vegades podem fer demandes respecte a diferents nivells de govern que no impliquen una redistribució del poder, sinó que empoderen d'alguna altra manera la regió, com per exemple el reconeixement com a nació o el reconeixement de l'ús d'una llengua en una institució determinada, demanar a l'Estat que no intervingui en competències que ja estan descentralitzades, etcètera, etcètera. És a dir, no hi ha una redistribució del poder, sinó que hi ha un empoderament d'un altre tipus. Com deia, hem mirat també com aquestes demandes es fan vis-a-vis a altres nivells de govern, òbviament codis d'àrea política, i després el que anomenem els frames, que bàsicament hem agafat aquí quatre grans categories de tipus polític, és a dir, justificacions de tipus polític, justificacions de tipus socioeconòmic, culturals i mediambientals. Com que aquest projecte de paper està centrat en el discurs econòmic, no explicaré en tant detall els codis que tenim dins d'aquestes quatre categories.
I pel que fa als, diguem, als discursos socioeconòmics, tenim tots aquests que veieu aquí, és a dir, arguments de tipus volem la independència perquè tenim una estructura econòmica diferent, perquè tenim petroli, perquè tenim una indústria que s'està gestionant d'una manera diferent, etc etc. Volem la independència perquè així serem més rics o perquè així tindrem un major creixement econòmic, que això seria el que anomenem economic prosperity. Després, arguments de tipus de justícia socioeconòmica, és a dir, per millorar l'estat del benestar, per tenir una major igualtat, qüestions de cohesió territorial, és a dir, igualtat i desigualtat entre territoris de l'Estat. I aquí, per exemple, en el cas de Catalunya, doncs, arguments relatius a qüestions del dèficit fiscal, per exemple, entrarien en aquesta categoria. El codi de la crisi econòmica per capturar si la crisi econòmica tenia un impacte en les justificacions per la independència, el colonialisme, en què entrarien doncs, discursos més forts de l'estil espoli fiscal, l'Espanya en roba, etcètera, etcètera, globalització, és a dir, per fer front a la globalització necessitem convertir-nos en un estat, i de desenvolupament sostenible. Aquestes són les categories a nivell de discurs econòmic. Molt bé. I pel que fa una miqueta a com d'important, la primera pregunta de totes, com d'important és la dimensió econòmica dels discursos independentistes. En el cas de Catalunya, aquí hi ha un resum diguem, els diferents components de les demandes per independència que hi ha hagut en els documents polítics que hem analitzat en aquest cas d'aquest gràfic, des de 2010. I com podeu veure, diguem que el discurs socioeconòmic no és el més important a l'hora de justificar la independència, a excepció del cas de Súmate i a excepció també de, això és un sol document en el cas de Junts pel Sí. Per la resta d'actors regionalistes trobem que la dimensió socioeconòmica és la segona més important i la primera són els discursos de tipus polític. Discursos de tipus polític que no us he explicat, però bàsicament en el cas de Catalunya trobem la qüestió de la qualitat democràtica, és a dir, des del principi de subsidiarietat fins a parlar en positiu o en negatiu del sistema polític actual i com podria canviar en un futur a nivell de participació, a nivell de transparència, etc etc. Això per un costat, després, òbviament, tots els discursos de sobirania, el dret de decidir, el dret de l'autodeterminació, comparacions entre altres sistemes polítics que ens poden interessar més, com per exemple els països nòrdics o altres nacions sense estat, etc etc. Veiem també que els discursos de tipus cultural o els discursos de tipus mediambiental són menys importants per la majoria d'actors sobiranistes en el cas de Catalunya. Si mirem en el cas de Galícia, la foto és lleugerament igual, és a dir, hi ha una primacia de les justificacions de tipus polític, també, i això no ho he mencionat i també existeix en el cas de Catalunya, discursos relatius a la insatisfacció, és a dir, el sistema que tenim actualment no és satisfactori per nosaltres, per tant necessitem la independència, i tota la qüestió aquesta del blame, no? De la culpa, de per culpa d'Espanya ens està passant això, per tant necessitem la independència. De nou, en el cas de Galícia són més importants pels dos partits els frames, les justificacions de tipus polítics, però també veiem que hi ha una importància dels frames socioeconòmics. Llavors, el que fem després és mirar com d'importants i quins són el tipus de narratives que emergeixen dins d'aquestes justificacions. Aleshores, quins són els temes de què es parlen? Aquí ja veiem una miqueta els codis de dins de les justificacions de tipus econòmic. Pel cas de Catalunya, com podeu veure, hi ha una dimensió important, que és això que es diu el discurs del greuge. Sobretot es parla molt de dèficit fiscal, qüestions de cohesió territorial, i això no sonarà gaire una sorpresa pels que heu seguit la política catalana. Òbviament existeix també aquest discurs de colonialisme econòmic, l'Espanya en roba, parlar de l'espoli fiscal, etc etc, o la qüestió de la crisi econòmica. Això, per exemple, passava amb el cas de la CUP, si no recordo malament. Però, en paral·lel a aquest discurs, trobem de manera més important el que nosaltres anomenem les imatges d'un futur millor. És a dir, s'utilitza molt diguem, el frame de social justice, de justícia socioeconòmic, i en especial referències a la igualtat i desigualtat entre persones i com la independència pot ajudar a millorar aquesta situació, a millorar l'estat del benestar, etc etc. I després, i aquesta part és molt important en el cas de Junts pel Sí, el frame de la prosperitat.
És a dir, no sé si l'heu llegit, però el programa electoral de Junts pel Sí conté moltes justificacions que fan referència a la viabilitat de Catalunya com un estat independent, que en el context en què va aparèixer aquell manifesto doncs és bastant natural pensar que això passaria. Això pel cas de Catalunya, i bueno, estic sent molt àmplia, però pel temps tampoc en tinc gaire més. I pel cas de Galícia, de nou, també tenim aquests discursos del greuge, des del punt de vista del que és Galícia, per tant, la falta de prosperitat o la pobresa de Galícia es deu al fet de que som dependents, per tant, necessitem la independència, el fet de que hi ha unes polítiques públiques que no són apropiades per facilitar el creixement econòmic de la regió. Això seria un discurs més típic del BNG, i en el cas d'Ànova, doncs més referències a la injusta redistribució de la riquesa entre els individus, i parlar també dels estats del benestar. En paral·lel a això, existeix també aquest altre vessant del discurs d'un diguem, un futur millor. Per tant, aquí la independència crearia una Galícia més justa, una societat més justa, i gràcies a això podríem fer polítiques que millorarien el creixement econòmic. Ja m'estic quedant sense aire. I, bueno, de nou, això és realment una proposta de paper, per tant, no puc parlar de conclusions, sinó que hauríem de parlar més aviat de conclusions preliminars. Per un costat, doncs, la dimensió econòmica del discurs sobre la independència existeix, importa, però potser no de la manera en què moltes vegades s'ha assumit que existia. De nou, aquest discurs del greuge que s'ha tendit a estudiar més en la literatura existeix, però és menys important. I moltes vegades està més aviat vinculat el greuge a qüestions polítiques, és a dir, parlar de la culpa, parlar de la insatisfacció o la qualitat democràtica, no? Per exemple, un clàssic quan es parla del règim del 78, que no pas del greuge de tipus econòmic. La dimensió de les imatges d'un futur millor resulten més importants en quant al discurs econòmic dels partits secessionistes, sobretot la qüestió, la dimensió de la justícia social vinculada a l'estat del benestar i també a altres frames de tipus democràtic i polític, i després tota la dimensió de la prosperitat. Per tant, el nostre argument aquí seria que l'estatus socioeconòmic és important, però defineix d'una manera àmplia els paràmetres en què es mouen els partits secessionistes, en aquest cas, i considerem, òbviament, que hi ha altres factors que poden ser més importants, com, per exemple, les condicions de la competició i del sistema polític, el que anomenem frame resonance, és a dir, com ressonen determinades justificacions a les oïdes dels votants i dels ciutadans, i després, òbviament, dinàmiques de tipus intern, ideologia. I el nostre punt en tot això és bàsicament contribuir a il·lustrar els tipus de narratives que emergeixen quan es parla de justícia espacial i d'igualtat i desigualtat territorial, per poder entendre com eventualment es pot respondre segons quines demandes que fan els partits regionalistes. I això és tot.